Benvingudes i benvinguts a Generació Perduda, el podcast cabaretero que encara no està gaire convençut del seu nom. Quina casualitat, avui som les mateixes persones que en l'anterior capítol i vestides igual. Per què serà? En qualsevol cas, ens tornem a acompanyar l'Alma Rodelgo, bon dia Alma, la Cristina Garde, bon dia, i el Juanma Díaz. Hola. Si voleu saber qui són, haver-vos escoltat l'anterior capítol o haver-lo mirat. Cristina Garde, tu l'altre capítol, que potser en farem un doble, en farem dos parts, vas estar més de comentarista, avui que sí que estàs més de protagonista, amb el Juanma com a comentarista, farem aquesta dupla. I abans ens vas explicar, no, en l'anterior capítol, que vas escriure la tesi doctoral Més enllà del mirall negre, que té un subtítol una mica llarg, com totes les tesis doctorals, que és una defensa del periodisme en l'era de la comunicació blob i en el capitalisme de la contenció. Què és això de la comunicació blob? Doncs la comunicació blob és un nou context comunicatiu que jo m'atreveixo a batejar, on hem de practicar... Bateja'l. Doncs s'explica aquesta... Blob, de fet, és una paraula en anglès que significa bombolla absorbent, com les bombolles de mercuri. Sí. Sabeu que quan es trenca un termòmetre... de mercuri. De mercuri, sí. Queden les gotetes repartides de forma molt uniforme, sí, que són com i si estan juntetes, prou juntetes, s'ajunten entre elles, es van ajuntant. D'acord. I aleshores aquest concepte, que no me l'invento jo, se l'inventa una senyora que es diu Luciana Parizzi, que teoritza sobre com s'ha construït arquitectònicament la internet d'avui dia. Ella utilitza el concepte arquitectura blob, que de fet sí que existeix. Si heu anat al Guggenheim de Bilbao, doncs està fet amb aquesta arquitectura. És a dir, és una arquitectura que en realitat està feta amb intel·ligències artificials de programació per dissenyar els edificis. Intel·ligències artificials, perquè ens entenem dels anys 80, 90, sí, no de les actuals. Sistemes de programació, diguéssim, que permetien construir arquitectures que no són possibles pensades des dels humans. Aleshores, què hi passa? Dins del Guggenheim, per exemple, el que veiem és que les finestres no acompleixen una funció com la que complien per a nosaltres, que és mirar cap enfora o mirar cap endins, que els espais o els racons no serveixen per arrecerar-se. Aleshores, dins d'aquesta mena d'arquitectures, i per això s'utilitzen sobretot per a museus o per a centres comercials fins i tot, el que tens és com una experiència bastant aliena de l'espai. D'acord. I aleshores ella utilitzava aquest concepte i deia l'arquitectura d'internet d'última generació copia aquesta mena d'arquitectures. I aleshores hem d'imaginar que en realitat internet, que en bon principi era com una mena de pla infinit, com a la pel·li aquella de Tron, us en recordeu? Aquella pel·li dels 80, pues es veu com un pla infinit amb quadrícula. Això era com s'imaginaven els programadors internet. Aquesta idea, aquesta imatge d'internet va evolucionant i aleshores ens hem d'imaginar, diu Parisi, una mena de malla que cau sobre tot el que és possible pensar. Vale, sí, i aleshores, engloba tot. Sí, és com una mena de pla, però que cau sobre nosaltres i aleshores imita les formes del món humà, però estem dins d'aquesta contenció. Vale. I per això és el capitalisme de la contenció, també. Exacte, efectivament. Jo crec que hem passat d'un capitalisme de la vigilància, com el que explica Zuboff en el seu llibre, a un capitalisme de la contenció. I la gran diferència, diríem, és que hem arribat... No és que hàgim deixat enrere la vigilància, sinó que hi ha un esglaonet més en el control i dominació. Vale. Aleshores,
Foucault és dels primers a explicar com funcionen aquests sistemes de la vigilància que se sofisticaran al llarg de tot el segle XX, i el que ve a explicar bàsicament és que vivim en societats on tots fem la funció de vigilants vigilats. Sí. I s'actua per mitjà de la idea que ell explica del panòptic, no? Sí, és a dir, hi ha com un gran germà que ens vigila, i nosaltres també vigilem els altres vigilats, no? Ens vigilem tots entre tots. També hi ha aquesta idea de la presó de vidre, no? Sí. Això connecta més amb molta literatura i fins i tot cinema, no? De l'últim segle, que segur que tothom té algun referent d'això, ni que sigui el Gran Hermano. Exacte. I això ha funcionat molt bé, funcionava molt bé perquè aquests sistemes de dominació deixaven d'actuar sobre el físic, és a dir, si hi havia unes presons i actuaves sobre el cos, en el sentit de que pot ser que et torturessin o pot ser que et castiguessin físicament, aquestes societats del segle XX el que fan és fer un pas més en el control, i el que intenten és vigilar les teves conductes. Les teves conductes a escala preventiva, és a dir, l'exemple més clar de tot això és tot això funciona per mitjà d'institucions doctrinals, com per exemple el sistema sanitari o el sistema educatiu o el sistema de mitjans de comunicació. Totes aquestes institucions actuen de forma preventiva en les conductes, i no sé si us ha passat o heu conegut alguna persona gran que quan era petita i era esquerrana i li lligaven la mà darrere de la cadira i per obligar-la a escriure amb la dreta, no? Aleshores, és preventiu perquè consideren que s'ha d'escriure amb la dreta perquè s'ha de ser recte, no? I escriure amb l'esquerra pot ser motiu de coses malignes, i aleshores actuen sobre la conducta. El que ha passat avui dia és que aquests sistemes de vigilància supermega sofisticats s'han utilitzat a través de plataformes digitals, que és el que explica Zuboff, i el que jo dic és que hem fet com un pas més en aquest sistema de dominació i control, i quan ja tot està vigilat, aleshores ja només els hi queda contenir-nos dins del seu riu, dins del seu gran Amazones, diguéssim. Aleshores, ja no els hi preocupa tant vigilar-nos, perquè de fet ja estem vigilats, sinó que els hi preocupa sobretot que aquest caos no se'ls invagi de les mans. Això té també implicacions ontològiques, perquè les societats modernes burgeses eren societats que... Clar, que és on anem. Hi ha hagut un canvi, hi ha hagut un pas de qui són les èlits econòmiques o polítiques, no? Bueno, està havent-hi una petita disputa d'hegemonies. Vale, segueix parlant, que crec que tenim un problema amb la càmera, però jo t'escolto. Doncs, bàsicament, aquestes societats burgeses, diguéssim, construïen la seva vigilància sobre aquestes conductes per mitjà d'aquestes institucions doctrinals, i el que intentaven constantment era que tots féssim la funció de vigilants vigilats. En les noves plataformes digitals el que passa és que aquestes normes i conductes ja no són tan importants. I aquí ve el quid de la qüestió, diguéssim. Aquestes societats burgeses es basaven en una idea molt objectivista i racional, lògico-científica, del que entenien per la seva tasca, diguéssim, de dominació. Creien bàsicament que l'univers era ordenat. I que la manera com ells podien imposar el seu control era per mitjà d'un ordre. Clar. Tot ordenat, tot normes, tot conductes que s'avinguessin aquestes normes. Molt, a mi em ressona la il·lustració, completament, l'enciclopèdia, tot té una definició, tot té un sentit... Tot és sòlid, tancadet... I aleshores aquestes noves societats, tot i que continuen sent datalàtriques, tots aquests poders continuen sent datalàtrics, és a dir, que hi ha una fascinació per lo numèric, no? Perquè la realitat es pot comprendre per mitjà de números. El que han canviat és la manera d'aproximar-se a aquesta idea de control. Ells consideren que l'univers és caòtic. Clar. Això té a veure amb canvis en la ciència també. Això també té a veure amb Bauman, la societat líquida, tot això? Completament. I aleshores, quan tu consideres que l'univers és caòtic i no pas ordenat, l'únic que pots fer és intentar predir el caos.
Clar. I d'aquí tot l'aparell algorítmic que intenta predir el caos. Aleshores ja no són societats només de la vigilància, sinó que són societats de la contenció, en les que les normes no són tan importants com les recompenses que tu puguis obtenir dins d'aquest marasme de caos. I això fa que, a més, de fet ja no som tan vigilats o vigilats com egos, bombolletes, que ens movem dins d'aquest marasme de contenció. Podeu anar comentant, Juanma, no sé si tens algun comentari d'això. No, només estic escoltant, és molt interessant, de moment. Alma, també. Cristina, no sé si vols afegir alguna cosa més en el sentit aquest, si no jo també tinc més preguntes. Bueno, simplement a la tesi el que intentava explicar era això, com s'estaven donant aquests canvis comunicatius, perquè evidentment aquesta infraestructura nova tecnològica i d'internet té repercussions en la manera com ens comuniquem. Clar, hem fet un mapa del que hi ha. Exacte. Llavors després tu feies el mapa i després deies, vale, i quin paper juga el periodisme o la comunicació dintre d'aquesta nova realitat, d'aquesta realitat diferent? Sí. I en aquí, clar, jo tenia una visió una mica pessimista d'entrada perquè les institucions discursives que havien estat els mitjans de comunicació, que eren la gran institució doctrinal de difusió de discurs hegemònic en el món burgès, clàssic, liberal, ha perdut absolutament la seva rellevància en favor de les plataformes digitals, que és una nova institució discursiva que actua en paral·lel a la tasca que feien els periodistes dins de les redaccions. Com, per exemple, el New York Times o La Vanguardia o qui sigui té capacitat per influir sent només una web més, un perfil de Twitter més, no? I no tot el que era abans. Exacte. És a dir, i estan espantadíssims amb això. D'així, aquí s'entenen molts discursos dels propis mitjans de comunicació contra les xarxes socials, contra la plataforma, perquè en realitat els estan prenent el seu espai d'hegemonia discursiva, no perquè vulguin tenir democràcies plenes. Clar, evidentment, és simplement perquè tenen por a perdre el poder. Exacte. Però entenc que tu no vas ni a defensar el que hi havia abans ni el que hi ha ara. Exacte. Vas a anem a buscar una tercera, una alternativa a tot això. Sí, jo el que vinc a explicar a la tesi és que bàsicament el periodisme que es practica avui dia a les redaccions el podríem anomenar de fet periodisme fosc o dark journalism, que és una mica imitació del dark design que s'ha emprat per programar. Són tot de tècniques que utilitzen els programadors per dissenyar les plataformes tal com les coneixem. I en el cas del periodisme? I en el cas del periodisme implica utilitzar tot d'eines algorítmiques que ja no serveixen per informar a la població o a la ciutadania en la que s'inscriuen, perquè aquesta ciutadania tingui prou context per entendre què és el que està passant al seu voltant, sinó que utilitzen aquestes eines algorítmiques bàsicament per obtenir clickbait i engagement i com més clics, més publicitat i més pasta. Per fer diners, que com dèiem a l'altre capítol, Juanma, els diners són un número, no? En efecte, sí. Són números abstractes. És tot per fer números abstractes. Sí, per a l'enriquiment. Jo no vull caure sempre al mateix referent, però és que un cop més em ve Matrix al cap amb tots aquells números que queien, no? I exactament. És això. Sí. Cada cop ens apropem més a això. Tu abans també ens explicaves que hi ha un punt de paral·lelisme entre el que Zuckerberg va intentar fer amb el metavers aquest seu amb realitats anteriors. No, amb les companyies colonitzadores de l'edat moderna. És ben curiós perquè aquesta nova hegemonia narcocapitalista, que se l'anomena, que prové del Silicon Valley global, vol emancipar-se d'aquestes hegemonies de poder clàssic, però en canvi copia moltes coses i les sofistica. Perquè en el fons no deixen de ser persones que han begut això i volen aquest ascens social, no? I no deixen d'estar quan jo parlo de influenciats sofisticació vol dir que en realitat compren tot el discurs però se l'apropien per ells, per poder enriquir-se ells, no? I per exemple, assumeixen absolutament el patriarcat més bèstia fins al punt que fomenten tots aquests fòrums, incels, etc. Però també estan copiant tot el funcionament de les grans empreses, de les companyies dels mars del sud i orientals del segle XVII i XVIII. Ells es veuen a si mateixos com a colonitzadors
creuen que s'han de colonitzar nous mons, però com que se n'adonen que la Terra té recursos limitats i per tant ja no poden enriquir-se per mitjà d'aquest control i d'aquesta dominació sobre els recursos físics del planeta, aleshores s'inventen una cosa que li diuen metavers o internet, no? I aquí, en aquest món abstracte, de números abstractes, ells creuen que les possibilitats d'enriquiment són infinites. No sé si voleu afegir alguna cosa, voleu dir alguna cosa. Bueno, només, o sigui, tot el que dius és molt interessant i això en concret d'aquests paral·lelismes entre un colonialisme més clàssic que es materialitzava en el món real i aquesta cerca de noves fronteres que, bueno, es projecta també cap a l'espai exterior i també són aquests mateixos, el Musk i tal, i el Bezos. Són paral·lelismes molt interessants perquè no només són els mateixos, sinó que més s'entenen com els mateixos. Entenen el venture capitalism aquest seu realment com un fet colonial, la qual cosa és prou interessant. D'altra banda, també, el metavers, fins on sé, s'ha anat bastant a la merda, la qual cosa celebro, per tant. Sí, tots ho celebrem. Cristina, tu tens molts temes que ens agradaria parlar, avui anem justets de temps, com sempre, amb presses en aquest podcast, però ens encantaria qualsevol persona que li interessi tot el tema del precariat i el comunitariat. Per exemple, a mi també una cosa que m'encantaria poder parlar, si pots venir un altre dia, si no et preocupis, seria de la influència, no?, dintre de l'imaginari col·lectiu que tenen les narratives. Tu coneixes bé en el món periodístic i de la comunicació, però al final també veuen del cinema, de la literatura, tots aquests temes. Si a algú li interessa llegir algun dels teus articles, per exemple, dèiem en l'anterior capítol que tens un blog que es diu, allà estan els enllaços de tots els teus articles, que es diu lafingidora.com. Tens, no és no sé què, blogspot / és directament lafingidora.com. Sí. Pagues per tenir això? No. No. Vale, no sé com funciona aquests temes. Bueno, no pago perquè tenim aquells codis de l'assignatura de formats digitals. No diguis res. Molt bé, doncs moltes gràcies, Cristina Garder. Doncs avui també tenim amb nosaltres a una persona que truquem per telèfon, la tenim per telèfon, que és la Raquel Camins. Bon dia, Raquel, ens sents bé? Molt bon dia, et sento perfecte. Has pogut escoltar el que parlàvem abans? No sé si vols fer algun comentari. No, he estat molt interessada escoltant-ho tot, però la veuré en el blog i seguiré escoltant el programa. Clar, perquè realment m'ha semblat molt interessant. I si després ho voleu recuperar, estarem a YouTube, Spotify, iVoox i de més plataformes de podcasting. Raquel, no sé si t'agrada també aquesta musiqueta rotllo París que t'he posat, així romàntica. M'ha connectat a mi. La veritat és que sí, és molt adequada. És molt adequada perquè tu avui, que saps molt de l'escena teatral, no? Tu també ets periodista, treballes a la COPE, oi? A la ràdio, si no m'equivoco, i coneixes molt bé... Faig un programa el dissabte al matí. Exacte, fes publicitat, que la gent també et pugui buscar. Aprofito, clar. Que ja no us puc pagar, és l'única manera que tinc. Digues, fas un programa el dissabte al matí que es diu... Exacte, cap de setmana amb Raquel Camins i parlem justament de què fer el cap de setmana, les estrenes de cinema, de teatre i tot el que hi ha d'oci a tot Catalunya, doncs les fires i festes de les diferents poblacions. Molt bé, i avui ens vens a portar una mica quin és el panorama teatral que ens trobarem a Barcelona o a Catalunya, no ho sé, a partir de la tardor, no? Perquè aquest episodi segurament el trobarem a partir del setembre. Doncs precisament us volia parlar de l'escena teatral i també debatre enfront al que és el cinema i el teatre. Us dic el per què. Perquè el cinema abans era el que teníem tots a l'ordre del dia. Tothom de petit anava al cinema, el cinema era com un punt d'oci molt important pels caps de setmana, i cada cop el teatre ha agafat més força enfront al cinema. Sobretot passat la pandèmia, el teatre va tenir el rècord històric en català amb 2,84 milions d'espectadors, així com el cinema cada cop ha anat més en decadència a causa de les plataformes i de més, i de poder veure tot el que és el cinema a la carta. El teatre cada cop més
ha agafat més vida tant per la proporció oci com en relació al seu preu, perquè també el cinema va pujar molt en preus i això també ha fet perdre la pèrdua de tants espectadors. I sí que és veritat que cada cop més la gent veu el teatre com un punt d'oci important. També et diré, Carlos, que a tu i a tothom que ens escolta, que el teatre per això ha agafat molta repercussió, sobretot la part d'oci més que la part de cultura. No sé si m'explico. Sí, són molt més vistes en les obres relacionades amb tot el que és diversió, improvisació, oci, enfront a les que són més històriques o més poètiques. Sí que és veritat que durant l'any hi ha obres recurrents, que hi són sempre, com per exemple el Teatre Apolo ha tingut fixa durant aquestes 3 últimes temporades el Corta el Cable Rojo, que és un espectacle d'improvisació, i cada cop més la improvisació està agafant força aquí a Catalunya, tot i que va començar a França, va tenir molta força a Madrid, ara cada cop més la tenim a Barcelona, cada cop més la gent es decanta cap a la part més de menys pensar i més diversió, com la part dels monòlegs. Aquí estan venint a Barcelona tots els grans monologuistes de Madrid. Això, Raquel, creus que hi ha un punt també d'econòmic, d'accessibilitat econòmica? Probablement sí, perquè quan més actors tens en escena també més encareix l'obra i això fa que sigui més difícil d'anar-hi. Jo l'únic que els hi recomanaria i que vindrà el que està venint amb moltíssima força són els musicals. El recolzo molt perquè hi ha molta feina darrere dels actors, molt treball. Llavors vindrà el musical de Priscilla, que està molt esperat que arribi aquí a Barcelona, i realment penso que de la pel·lícula Priscilla serà molt bé. Sí. I després ha triomfat a Madrid el musical del metge, que arribarà a Barcelona també, basat en el best-seller mundial de la Noa Gordon. De la novel·la, sí, del metge. Sí, i que tindrà una orquestra impressionant, així que aposto molt per als musicals aquest 2024. Seria una mica el que... Molt bé. Doncs Raquel Camins, moltes gràcies, un aplaudiment per ella. Doncs fins aquí hem arribat i moltes gràcies, Raquel Camins, Cristina Garres, el Juanma Díaz, que l'hem mantingut per aquí, i l'Alma Rodelgo. Gràcies al Júlia Morís de la Peixera i jo, Carlos Bueno. Això ha sigut tot. Adéu-siau! I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid.